activitat una mica divertida, perquè el que farem serà, durant el procés de registre, com ja sabeu, alguns de vosaltres heu proposat de crear noves comunitats de pràctiques, i el mètode que seguirem és bastant diferent al que vam fer servir l'any passat, és un mètode bastant dinàmic, és un mètode molt, molt mercantil, molt comercial. El que hem fet és donar-li 2 minuts a cada participant. Bueno, són dos, que estem en retallades. Després, cadascú tindrà 2 minuts per explicar la seva proposta. I un cop hàgim acabat, directament ens anirem a dinar. Durant el dinar podeu anar a buscar el candidat de la proposta que us ha agradat, si us interessa alguna de les comunitats, i ja farem un dinar de networking. Aprofitarem l'ocasió perquè mentre dinem podem xerrar, podem fer-li preguntes. La gràcia està en que ens venguin la moto molt bé. En 2 minutets hem de tenir tota la informació bàsica per decidir si ens interessa o no aquella comunitat. I en acabat de dinar pujarem al pis de dalt, que tenim una aula preparada, perquè llavors ja farem el procés més formal d'inscripció. Cadascun dels candidats li donarem un full i us reunireu amb cadascun dels candidats que us interessa per inscriure-us a la COP. I a partir d'aquí ja pues, començarà el treball de posar-vos en contacte, etcètera, etcètera, però això ja serà després del workshop. D'aquí sortirem amb grups preliminars creats. Bé, jo em posaré el cronòmetre per fer així com si fos un concurs de la tele. Son las cosas del directo, ¿eh? Prèviament, bueno, nosaltres ja els hi hem enviat una sèrie de pautes mínimes perquè us donin un mínim d'informació, totes perquè així tingueu molt clar de què va cada comunitat de pràctiques proposada. Veig que algú s'ha preparat fins i tot ja, doncs. Vale, doncs, com veieu, cadascú té un número i farem aquest ordre. 1, 2, 3. Bueno, jo sóc el 7è, m'he posat aquí la punta perquè no tinc cadira, però bueno, no feu cas. Doncs comencem amb la Cati, de l'Oficina de Turisme de Girona. Endavant. Hola, bon dia. Mira, la meva proposta és la gestió dels recursos humans a les oficines de turisme. El títol ja sé que és molt, bueno, és molt extens. El que passa que podríem començar a poc, començar primer per la selecció de personal. Crec que hi hauria d'haver una bona base, uns bons criteris per poder tenir personal qualificat, que moltes vegades ens trobem que ens posen personal de una borsa de treball comú i no, o sigui, la imatge que es dona no és la que esperem a les oficines de turisme. I després podríem arribar a la qualificació també, o sigui, a la qualificació per part de les administracions que tinguin la mateixa qualificació que la Direcció General de Turisme, que tenim els informadors intèrprets, que són tècnics. Clar, moltes oficines són auxiliars administratius i després la motivació, tampoc estan tan motivats com altre personal.
Crec que això milloraria la imatge de les oficines de turisme en quant a la prestació de la qualitat del servei i després tindríem almenys un marc de referència a l'hora de seleccionar personal, que moltes vegades les convocatòries doncs, són molt generals i no es tenen en compte doncs, alguns aspectes com l'actitud de les persones, els idiomes i altres coses que són bàsiques per estar en una oficina de turisme. I la projecció de les oficines de turisme és una projecció a l'exterior. I jo crec bueno, que el tema aquest, hi ha més coses per fer de fitxes de processos, però tampoc vull que s'allarguin perquè hi ha un temps que crec que és fins abans de Setmana Santa, pues el nombre de persones per inscriure's crec que és entre 4 i 5 persones, que passa que després les reunions, per accelerar, jo crec que es podrien fer a través de Skype o videoconferències, perquè a vegades els desplaçaments igual costen molt o costa molt trobar-se i amb aquesta manera pues, potser podríem anar més ràpid. I ja està. Bueno, us animo a tots que us apunteu. Molt bé, molt bé. T'has passat 3 segons, eh? Mira que anava ràpid, eh? No, però molt bé, molt bé. Ara passem a... amb número 2, l'Ester Santa Eulària? No, Ester Sabata. Ah, perquè Ester Sabata. Ens ha canviat les Esters. He posat l'Ester Santa Eulària i he vingut jo al segon lloc, és a dir, un altre Ester, Ester Sabata, i som les Esters del Solsonès, per si no ens coneixíeu, molta gent ens coneix així. I jo us volia proposar un problema que tenim cada dia a l'oficina, no? Més que proposar una cop potser és solucionar un problema en veu alta, que és la venda d'entrades de coses que no generem nosaltres, és a dir, alienes. Solsona culturalment és molt rica, si no heu vingut mai a Solsona a veure teatre, doncs val molt la pena, però la venda d'entrades la realitzem nosaltres. Què vol dir això? Inversió de temps, control de diners que no són nostres, i una gestió de responsabilitat d'una cosa que no organitzem nosaltres. Llavors, no sé si algú més es troba en aquesta situació, si us plau, ajudeu-me. Vale, veig que sí, que aixequeu les mans els que sí. Vale. Vale. Fa un any que estem debatint una mica com gestionar aquest problema, que de fet no és nostre, però ens hi trobem nosaltres, i estem parlant si fer una web de vendre entrades, però clar, aquestes entrades generen un IVA, que no generem nosaltres, TPBs diferents, amb el problema que comporta. Fins i tot ara em van dir l'altre dia, podríeu mirar si existeix un, com seria, un dispensador d'entrades que vinguin a l'oficina, que les comprin físicament i aquest dispensador les vengui. No ho sé, també requereix la mateixa feina, no? Vigilar que hi hagi canvi, controlar les entrades, si hi ha algun problema. Bueno, i així em ve tot una mica ja tot lligat. I sisplau, ajudeu-me, no sé més el tic-tac-tic de Solsona. I res, és això. Molt bé, molt bé. Bueno, dir-vos que fa molta il·lusió que hi hagi cops així, com un altre que crec que també anirà, perquè com que ja hem fet un cop de comercialització, ja hi ha una base de coneixement que ens permet saber de quines maneres podem comercialitzar, la cop que tu puguis organitzar també sàpigues que pots començar de la base que ja hi ha aquí. Sí. Per bueno, la primera cop he vist que potser també se deia com a fitxa de venen una entitat a demanar-te si podem vendre unes entrades. Com ho gestionem això? Ens hauríem de quedar una comissió de venda? No ho sé, clar, són moltes hores les que dediquem. Potser el 90% de la meva feina és vendre entrades. No ho sé, és ètic fer-ho? Ho podem fer? Una mica va per aquí bueno, la això cosa. Això ara a l'hora de dinar o acabeu de xerrar amb tothom, perquè segur que aquí hi ha molta història. Gràcies. Bé, el número 3 és de la Betina, de la Baronia de Rialb. Doncs jo també, com la meva companya, he vingut una mica a demanar ajuda. Ens trobem amb un problema, sobretot al riu, que durant l'estiu té una sobreafluència de persones. I la idea pues, seria preguntar a les diverses oficines, als diversos municipis de Catalunya que han aconseguit dinamitzar el riu, pues, veure quines propostes s'ha fet i a partir d'aquí sortir amb una mena de producte de cara a poder controlar l'afluència de turistes que hi ha durant l'estiu. Qualsevol riu, més o menys, però per poder-ho portar una mica doncs, al municipi. Ja, si us animeu, algú ho ha viscut de primera mà al seu
municipi, doncs, si us plau, agrairia un cop de mà. Gràcies. Aquesta va molt dirigida a oficines de turisme de municipis que estiguin riberencs, no? Municipis fluvials, que tinguin turisme fluvial, riberencs a conques. Està molt, molt dirigida, molt bé. Número 4, Lourdes, de Turisme de Sant Celoni, com vulguis. Hola, jo busco companys i companyes que vulguin crear una comissió que es dediqui a crear activitats per dinamitzar i per donar a conèixer el patrimoni cultural, ja sigui perquè siguin professionals que ja hagin portat a terme les seves oficines aquest tipus d'activitats, o gent molt imaginativa que digui, doncs jo no ho he fet, però em vindria de gust aportar idees. Llavors, bueno, jo crec que la durada que hauria de tenir aquesta COP és, no sé, ens podríem marcar un parell de mesos, però si veiem que després s'ha acabat abans o que requereix una mica més, que sigui una mica flexible. Jo penso que amb 4 o 5 persones és un número que està bé perquè sigui dinàmica i sigui àgil de portar. Els beneficis penso que són evidents, es podria crear una fitxa específica sobre això perquè serveixi d'ajut a altres municipis que ho vulguin fer, i bueno, sóc el número 4. Molt bé, deixem-me recordar-vos també que no cal que siguin fitxes, podeu crear un vídeo, podeu crear un manual, podeu fer una pàgina web, podeu fer un fulletó, podeu fer qualsevol tipus de suport, depèn de l'objectiu que tingui cada comunitat de pràctiques. Vull dir, està oberta a qualsevol tipus de suport, no hi ha limitacions en aquest aspecte. I era per Lourdes d'Aire Lliure, no era en concret? Patrimoni a l'aire lliure. Sí. Oi que sí? És que em sembla que no ho has dit. A l'aire lliure, això és molt obert, que cadascú aporti les seves idees. A l'aire lliure era la meva idea inicial, però clar, això des de la idea inicial a què pot esdevenir, ja es veurà. Lo que surja. Número 5 és en Miquel, de l'Oficina de Turisme de l'Aeroport del Prat. I vinga, endavant. Bueno, bon dia a tothom. La meva COP, o bueno, el que estic buscant és la comunitat, és gent que busqui, estic buscant comercialització de les seves activitats, allotjaments, en destí a través de la pàgina web. És a dir, estic buscant gent que m'ajudi, o que ens ajudem a tots, a trobar pàgines web d'allotjament o reserves d'activitats que ens donin uns ingressos a través de les comissions. Llavors, no sé si tots coneixeu aquesta pàgina web. Sí? La coneixeu? O, per exemple, aquesta. No sé si algú treballa amb alguna d'aquestes, alguna pàgina web, no? O aquesta. O, per exemple, aquesta. Totes aquestes pàgines web funcionen a Catalunya, funcionen amb allotjament, que tenim allotjaments i activitats, i tenen un sistema de comissions. Comissions que, en aquest cas, seguint el fil de la comercialització, si nosaltres inserim aquestes pàgines web, podem aconseguir una font d'ingressos per la pròpia oficina. Bueno, és que no, en 3 minuts no tinc temps. Google, ara, avui en dia Google explica el fenomen turístic amb aquestes 5 parts. Doncs nosaltres les oficines hem treballat molt bé, gairebé totes excepte el booking. El booking encara no el tenim, jo veig que encara ens falta una miqueta. Llavors aquesta COP és una mica per treballar aquest tema de booking, d'aconseguir augmentar els nostres ingressos, i després el nostre tràfic a la pàgina web. Que això és molt, augmentar el tràfic significa més visibilitat, augmentar els ingressos significa que podem fer més activitats. Ja siguin les, com fer-ho? La meva idea, però bueno, les COPs ja sabem que poden canviar, és elaborar un llistat de totes aquestes pàgines web, proveïdors, portals, que funcionen amb aquest sistema, establir uns criteris de col·laboració amb ells, podem anar a negociar tots com una o personalment. Va, i un minut de pròrroga, va. I com a últim, inserir aquests links, aquests banners o a la nostra pàgina web. Hi ha algunes oficines que ja ho fan, o sigui, algunes destinacions ja ho tenen. La durada, doncs, jo m'he plantejat 3 mesos. 3 mesos per elaborar aquest llistat i veure quines són les que ens interessen. De persones, mínim 3 i màxim les que vulguin.
I quina és la millora en general? És aquesta, la distribució dels ingressos i millora en la visibilitat del trànsit. La distribució dels ingressos. Les pàgines web aquestes ja cobren una comissió, per exemple, als allotjaments. Aquesta comissió, el que vull és treure-los una miqueta a aquestes pàgines web, aquests grans perquè es quedin al territori. Perquè aquesta, per exemple, si un hoteler cobra una habitació a 100 euros, la pàgina web s'aporta 20 euros. Però nosaltres, si d'aquests 20 euros, nosaltres ens emportaríem alguna petita comissió, un euro o dos euros. Què aconseguiríem? Que aquests guanys no s'anessin fora, sinó es quedessin aquí al territori. Així amb allotjament o també amb productes, amb productes que hi ha al mercat web. Ara, ja està. Molt bé, molt bé. No passa res. Es nota que treballem junts, que aquí no ens calla ningú. Bé, i penúltim, la número 6, que tinc per aquí, la Maria Pilar. No, ui, no. On està? On està? Ai, aquí. La Maria Roura de la Bisbal, que no ha pogut venir, i en lloc seu parlarà... Maribel, de l'Oficina de Turisme de Tortosa. Doncs bueno, endavant. A veure, era com a continuació a la COP d'estandardització dintre de les fitxes que s'han anat fent. Hem arribat sabeu tots que per a ser catalogat dintre de les oficines de turisme necessiteu tindre un registre estadístic, tindre un gestor estadístic. Hi ha gent que el porta a nivell d'Excel, altres que tenen un gestor propi o utilitzen l'OTC de la Generalitat. Pues, bueno, nosaltres volem crear aquest grup de treball per a veure cada oficina com treballa, intentar mirar si utilitzen el seu propi i si no el per què. Bueno, me refereixo per què no utilitzen el de la OTC, aquells que no en tenen, pues, oferir que utilitzin el de la OTC i mirar, marcar uns criteris bàsics, uns punts bàsics que hauríem de tindre tots a l'hora de recollir les dades de l'estadística i intentar, pues, millorar el que hi hagi a la OTC. Pues que res, seria això. En quant a la durada, doncs està previst de novembre a maig, entre 4 i 5 persones, i bueno, les millores, doncs intentar traure en partit de la OTC, no? Si s'ha d'adaptar o si ja ens va bé a tots, utilitzant el mateix gestor, doncs a veure si ens pot anar bé a tots i no fa falta registrar-lo doblement. Nosaltres, per exemple, l'estem utilitzant doblement perquè hi ha determinats punts que no tracta. És veure les altres oficines què és el que fan, què és el que necessiten i intentar millorar-ho entre tots. Molt bé. Va? Merci. I ara quedo jo, que sóc l'últim. Jo també me poso el cronòmetre. No fos cas que m'acusin de corrupte. Bé, ja l'any passat el primer workshop ja vam tenir a la rodona aquella que fèiem a dalt, la idea, ja va fer una mica la proposta, tot i que va ser un dels temes que finalment no va ser dels triats. Però aquest any, per diferents experiències que he tingut, he pensat que és una bona oportunitat per reflotar aquest tema, que és crear un sistema, un programa d'intercanvi dintre del que seria l'àmbit de la formació del personal de les nostres oficines de turisme, amb la Romina també alguna vegada n'hem parlat, en què poguéssim enviar els nostres informadors un dia a treballar a una altra oficina de turisme de Catalunya, del territori, per conèixer els productes dels companys, per veure l'operativa que tenen, per veure quines coses fan ells que nosaltres podem implementar a la nostra oficina, ja sigui simplement una bona pràctica o ja sigui un producte nou, pot ser qualsevol cosa, no? També pot servir com a incentiu a poder fer aquest programa d'intercanvi. Vinga, va, avui un cop al mes podem enviar algú del nostre equip a un altre territori. Si treballes en una oficina de turisme de muntanya, doncs veure com és una oficina de turisme de costa o de ciutat i de poble, etc. I l'objectiu que em proposo és que sigui un programa a cost pràcticament zero per l'administració, o sigui que com que és dintre de l'àmbit de la formació, pràcticament ens costi el bitllet de tren o el peatge de l'autopista per anar a l'oficina de turisme de destinació i tornar el mateix dia, o en cas de que sigui molt lluny, jo què sé, que te'n vulguis anar de Figueres a la Vall d'Aran, doncs que et puguis quedar a dormir una nit, no? Però crear una plataforma, i en aquest cas jo no proposo fer un manual, sinó que proposo crear una plataforma digital on tothom pugui dir, doncs jo tinc el mes de gener lliure i sóc de l'oficina de turisme tal, qui vol canviar-me el puesto? No? Llavors podem decidir si és un sistema binari, jo me'n vaig a la teva oficina i tu vens a la meva després,
o podem fer una concatenació d'oficines. Jo me'n vaig amb una, d'aquell d'allà se'n va en una altra. És el que s'ha d'acabar de decidir. I bé, el que voldria també és basar-nos una mica en l'experiència que hi ha a Bèlgica, a la regió de Flandes, les 5 ciutats d'art que tenim allà. Aprofitar l'experiència de Bèlgica, que ja hi tenim el contacte establert, per aprendre com ho fan ells per intentar implementar el seu model aquí. Ja està, merci. Tothom a dinar, que hi ha molta gana.